La feina la tenim força ben repartida, això sí. I tenim aprenents i treballadors llogats, que fan els treballs més durs. El meu germà Marc, el Foteta, s'ocupa sovint del fogó. Allà hi escalfem l'aigua que necessitem per a l'adobatge i per preparar les dissolucions que ens calen per a l'adob. És un fragment de La noia de l'adoberia, el nou llibre de la granollerina afincada a les Franqueses, Carme Ballús. El treball va néixer com un encàrrec del Museu de Granollers per ser interpretat com una obra de teatre, de manera que servís per fer divulgació de l'adoberia, combinat, esclar, amb una història de ficció per fer atractiu el relat. Com una petita història de ganes de sortir d'allà on ets, de progressar, i també una història d'amors i desamors, doncs això ja agafa un sector més ampli de la població, no? I després tota la part aquesta, diríem, pedagògica, d'explicar què és l'adoberia, doncs, si un té una mica d'interès per la història de Granollers o del que eren les adoberies. Els amants de la història, del passat industrial i de les pedres tenen, doncs, una bona lectura per Nadal. Ara ho veiem a peu pla, però aquí hi havia un altre pis, hi havia un estenedor de les pells, i que quan et vas fent càrrec de la importància de l'adoberia i de la feina que s'hi feia, doncs les pedres et van parlant d'alguna manera, sí. El llibre s'ha editat a través de la col·lecció Marcòlic de l'editorial Alpina.